Episodi de pluges torrencials. Entre el 28 i el 29 d'agost es va produir un episodi extraordinari de precipitacions que va reclamar un avís per situació meteorològica de perill per acumulació de pluja. Aquest fenomen va ocasionar diversos desperfectes i pèrdues materials. A Porreig, en dos dies van caure 95 mil·límetres, o el que és el mateix, litres per metre quadrat. El punt màxim d'intensitat de pluja va ser entre 3 quarts de 10 i 1 quart d'11 del dia 28, en què van caure 30 litres en mitja hora. El riu Llobregat i les diverses rieres del municipi van experimentar crescudes sobtades. En aquestes imatges podem observar la crescuda de la riera de Merlès l'endemà del seu nivell màxim. En aquestes altres imatges veiem la riera de la Sala al seu pas per Porreig. La riera de la Sala té la capçalera al municipi de Casserres, on van caure la quantitat excepcional de 140 mil·límetres. L'endemà de la riuada es pot observar fins a quin nivell va pujar l'aigua, de manera que va malmetre horts i altres béns. Fins i tot un tancat on hi havia cavalls. Un dels cavalls va desaparèixer i va ser trobat mort dos dies més tard a l'Ametlla de Merola. Precisament a l'Ametlla de Merola es va desbordar el rec per primera vegada a la història. No cal lamentar danys personals, però sí danys materials. Aquestes imatges són de Berga, on van recollir la xifra rècord de 147 litres. L'aigua baixava així a la plaça de Sant Pere per les escales del bar La Barana. Aparcament al carrer Major i al carrer Llobregat. A partir del 7 de setembre es reprendrà la imposició de sancions als vehicles que estiguin parats o estacionats indegudament, és a dir, sense fer ús dels indicadors horaris que limiten l'estacionament a una hora i mitja. Al mateix temps, s'han posat a disposició nous rellotgets que es poden recollir gratuïtament als establiments del poble associats a la Unió de Botiguers i Comerciants. Amb l'ús d'aquests rellotgets, es pot estacionar a les zones indicades amb un període màxim d'una hora i mitja. Tala de pins al passeig. A causa de la darrera tempesta que va patir el nostre municipi, va caure un dels pins que habitualment proporciona ombra al Parc de Psicomotricitat del Passeig 1 d'Octubre, situat davant del carrer Montserrat. En l'operació de retirada de l'arbre caigut, s'ha procedit a tallar també altres arbres que havien quedat torts o que suposaven un perill. Les cigonyes pernocten a Porreig. Un estol de 450 cigonyes va fer nit a Porreig del 3 al 4 de setembre. La cigonya blanca és una espècie migratòria, tot i que també hi ha colònies residents a Catalunya tot l'any, per exemple a la Plana de Lleida. Les que vam veure descansant als punts alts del poble són les que passen la temporada d'estiu a Alemanya i als Països Baixos, i a la tardor migren cap al sud buscant les zones càlides. Concretament, travessen per l'estret de Gibraltar, ja que eviten volar sobre el mar obert. Travessen el desert del Sàhara i passen l'hivern entre el centre i el sud d'Àfrica. A la primavera faran el viatge de tornada cap al nord. Se les va poder veure sobre els punts alts del poble, com l'església de Sant Martí, l'església de Cal Pons, alguns edificis i arbres alts. Al matí van reprendre la marxa als voltants de les 10 del matí.
les 10 del matí agafen la marxa. Som al Bosquet de Cau Pons i estan sortint a volar les cigonyes direcció cap a l'Àfrica. Moltes baixes pel camí. Ara sembla que es van allunyant. Les escoles treballen per una reobertura segura. El Departament d'Ensenyament va establir que al juliol cada escola i cada institut de secundària, segons el principi d'autonomia de centres, havia de redactar un pla per a la reobertura a l'ensenyament presencial, tot garantint completament la salut dels alumnes i dels professionals. Els equips directius dels centres han treballat molt per aconseguir adaptar el funcionament diari a les noves normatives sanitàries amb els recursos de què disposen. La clau es troba en el que s'anomena grups bombolla o grups estables, que vol dir fer grups tancats d'alumnes, de manera que aquests només es relacionen entre els membres del mateix grup i no tenen contacte amb els nens i nenes d'altres grups. Aquests grups estables han de tenir el mínim de professorat possible, idealment 2 o 3 mestres, i aquests mestres no han de tenir relació amb altres grups d'alumnes. De manera que, si es produís un cas de contagi al centre, només s'hauria d'aïllar el grup implicat i la resta podria continuar l'activitat presencial. El pla d'organització també contempla que els diferents grups bombolla no han de compartir el mateix espai i s'ha de procurar que no coincideixin en els espais comuns a les hores d'entrada i de sortida. A l'hora del pati també han d'estar separats. A l'institut, per exemple, a l'hora d'entrar, els alumnes es repartiran en 3 portes diferents, segons els cursos. Entraran per ordre dels grups i faran un recorregut determinat per no coincidir els alumnes de diferents grups. I els esbarjos s'han dividit en franges diferents, de manera que a cada franja hi hagi només la meitat dels alumnes al pati. L'equip directiu de l'escola Alfred Mata ens parla de com s'ha organitzat a la seva escola. Nosaltres, doncs, durant aquest mes de juliol, doncs, hem estat treballant intensament per tenir un pla d'obertura preparat amb totes les mesures que ens ha arribat des de Salut i del Departament. Volem donar un missatge, doncs, tranquil·litzador a les famílies. Sabem que és un any d'incerteses, de pors i inquietuds, però el nostre claustre de mestres, doncs, està treballant de valent perquè els nens puguin estar bé a l'escola, garantir la seva salut i que puguem tenir un curs, doncs, el millor possible. Encara que portem mascareta, els somriures mai ens faltaran. Ens veiem el 14 de setembre, us estarem esperant. La directora de l'escola Sant Martí ens explica com han planificat el retorn segur a les aules. Bueno, podem dir que hem tingut un estiu mogudet, hem fet un pla de reobertura de centre, perquè creiem que poder venir a l'escola és un dret fonamental pels nens, i crec que han de poder venir tranquils, i han de poder venir tranquils a l'escola i amb totes les mesures de seguretat possibles. Per això hem habituat l'escola amb aquesta nova normativa que ens haurem d'anar adaptant una mica. Hem ficat ja els dispensadors a tot l'edifici, hem separat més els espais, hem ficat a l'hora d'entrar i sortir, hi haurà portes que sempre entràvem i sortíem pel mateix lloc, hi haurà diversos llocs d'entrada i sortida, i serà una mica, bueno, adaptant-nos a aquesta nova normalitat. Desinfectar molt les mans, amb gel, amb aigua i sabó, patis separats, fer una mica, no?, una mica adaptant-nos a aquesta nova situació. Creiem que hem de garantir que els nens puguin tornar a l'escola, ens haurem de mirar d'adaptar aquesta situació i poder conviure, i vull dir, no, que no hem de tenir por, sinó que el que sí hem de ser és molt responsables, i que puguin venir i que es puguin desenvolupar de totes les seves capacitats i de tot en general amb tota tranquil·litat, vull dir que en faríem un altre any, l'únic amb més mesures excepcionals, que sí que segurament haurem de perdre una mica més de temps en rentar mans, desinfectar les línies, l'ordre, però bueno, tot això és un fi de bé perquè tot rulli tal com ha d'anar. Esperem que tinguem un bon curs i que tothom sigui molt responsable i podem començar tots molt bé i no sabem el que passarà, però entre tots vetllarem que això funcioni correctament. A l'institut, organitzar grups tancats en què intervinguin pocs professors és més difícil, ja que a secundària cada assignatura la imparteix un professor diferent.
però s'ha intentat reduir al màxim el nombre de cursos i grups per professor. Ens ho explica la directora Anna Gómez. Bé, hem elaborat un pla d'organització del centre tenint en compte les indicacions i les orientacions que ens ha donat el Departament d'Educació. I en aquest pla doncs, hem contemplat des de les entrades, les sortides, el funcionament doncs, dels esbarjos, que els hem canviat una mica. Bé, tot per garantir doncs, que la cosa doncs, funcioni al màxim de bé possible. Hem intentat mantenir els grups estables, que no es barregin els alumnes, que estiguin el màxim de temps possible a la seva aula, no hagin d'anar a altres espais. Si en tot cas han d'ocupar un altre espai, doncs aquell espai serà ventilat, netejat i desinfectat un cop hagi marxat aquest grup. I bé, també hem intentat doncs, reduir al màxim el nombre de professors que entrarà a dins de cada grup estable. Bé, la intenció és aquesta, és que el curs doncs, vagi tan bé com sigui possible i bé, nosaltres ens ho prenem amb il·lusió i esperem que amb paciència perquè bé, el curs doncs, serà difícil, però esperem que sigui un curs doncs, bé, que acabi bé.